Benvinguts a la nostra escola, l'escola Charles Darwin. La nostra escola cada matí s'omple de rialles de música i de colors. Al Darwin vivim i pensem en verd. Estimem l'entorn que ens envolta i ho demostrem tenint cura del nostre hort. L'aprenentatge de les llengües i la tecnologia ens permet obrir-nos a un món canviant. També hem entès que per aprendre no cal córrer. Es necessita temps i sobretot molt d'amor. Aquí tothom hi té cabuda. Treballant cooperativament els nens i les nenes, aprenem que plegats tot és més senzill. Cada dia descobrim que amb les matemàtiques també s'hi pot jugar. Descobrim que els llibres amaguen històries fascinants i que la ciència ens ajuda a entendre el món. Hem entès que quan els infants dialoguem, els problemes es fan petits i que l'art és una bona manera d'explicar com ens sentim. Si tu també ens vols veure, t'esperem, perquè al Darwin les portes sempre estan obertes.